Alaikum wa rahmatullah, què tal, com esteu? Vinga, doncs anem a començar amb el tema de la majoria d'edat. Primer presentaré un punt de vista com més general, no dintre de l'islam, i després ja citaré fragments de l'Alcorà. Com a fonts d'informació utilitzaré Wikipedia pel que fa al concepte de majoria d'edat. Ja em direu si és fiable o no, els estudis que presenta. A vegades Wikipedia no és fiable, per exemple, Wikipedia en castellà sobre els temes de l'islam doncs no és gens fiable. En català està una mica millor i en anglès encara millor. Crec que és greu perquè molta gent a secundària i fins i tot de la universitat es basa en Wikipedia i que el tema de l'islam no estigui suficientment explicat em sembla greu, la veritat. Jo ho he intentat de canviar i no hi ha hagut manera. Hi ha diferents factors, però un d'ells l'explico breument, i és que no accepten moltes vegades bibliografia que s'ha sortit del cànon occidental. És a dir, si jo presento, per exemple, aquesta Sira d'Ibn Hisham publicat per Dar al-Ma'arif el 2012, és probable que no t'acceptin un article que estigui fonamentat en bibliografia d'aquesta editorial, per exemple, perquè no la coneixen. Com que no la coneixen, pensen que això, que és una secta o coses així. Cosa que no passa, o passa menys en Wikipedia en català i no passa en Wikipedia en anglès. Wikipedia en anglès tampoc és que... És a dir, també presenta tesis islamòfobes i orientalistes i de més, però almenys posa tots els punts de vista, i per això crec que és la millor opció de fer de manera objectiva. Per parlar del tema del matrimoni de Muhammad amb Aisha, que si era una nena o si no era una nena, m'he basat en la bibliografia publicada pel Centre Cultural Islàmic Català de Hussein Gubash, que al seu torn es basa en la Sira clàssica d'Ibn Hisham del segle IX. La majoria d'edat a nivell mundial no té un consens. A la majoria de països la fixa als 18 anys i a d'altres països és als 14 anys. I després tenim països com Japó i Tailàndia que la fixen als 20 anys o als 21, Bahrein, Singapur, Estats Units i altres països. Com a concepte, diríem que la majoria d'edat és la capacitat física i mental per prendre decisions que abans no podria prendre la persona de forma autònoma. Per tant, és una visió molt àmplia el tema de la majoria d'edat. Implica l'adquisició de nous drets i deures. A nivell jurídic només esmento que hi ha una diferència amb el tema de l'edat de consentiment sexual, però no sé com està el tema, de veritat, i no us puc donar informació. Només ho esmento per entendre millor la premsa, les notícies i de més. Des del punt de vista antropològic i etnocèntric, cada societat, més aviat des del punt de vista cultural, cada societat estructura de manera diferent l'evolució de l'individu, els ritus de pas i el rol que ha de complir en aquesta societat. Per tant, segons aquest punt de vista, la maduresa, el tema de la maduresa es viu de manera diferent a cada cultura. Què és ser madur? Doncs depèn de cada cultura, ho entendran d'una manera o d'una altra. Esmento el tema etnocèntric, que no vol dir altra cosa que valorar les coses des de la perspectiva cultural en la que has crescut. És inevitable que quan observem una altra cultura la fem des del nostre paradigma. Però clar, si volem realment entendre la cultura, hem d'intentar posar-nos en el lloc de l'altre. Això no vol dir desfer-nos completament dels nostres valors. En això hi ha tot un debat en el camp de l'antropologia. Fins a quin punt ens hem de desfer dels nostres valors per avaluar una altra cultura. Potser simplement cal ser honest i dir que nosaltres la jutgem des de la nostra perspectiva cultural i ja està, o no, o sí que ens hem de desfer de tots els prejudicis i de totes les idees que tenim. És tot un debat que hi ha dit del camp antropològic, però el que està clar és que el concepte, com qualsevol altre concepte cultural, el concepte de la maduresa canvia i varia segons la cultura. Des de la perspectiva psicològica cognitiva, Wikipedia esmenta els estudis d'Erickson i Shaye. I aquests senyors dirien que l'ésser humà té una fase encara de maduració que comença als 21 anys. Per tant, des del punt de vista psicològic, la maduresa és un tema que va molt més enllà del que a nivell polític es fixa, el dret a votar i tot això.
als 18 anys, vull dir, es fixen als 18, doncs, segons la perspectiva psicològica, és un procés llarg, dels 20 i pico anys. No diria 20 llargs, però més enllà. Des del punt de vista cognitiu, la comunicació no verbal, que està molt vinculada a la part emocional, no es consolida fins passats els 21 anys. En canvi, el llenguatge verbal es consolida als 18. Per tant, què considerem maduresa? No? Quan el llenguatge verbal està fixat i llavors ja sabeu que el llenguatge verbal està connectat al pensament i el pensament, diguéssim, el flux del pensament que tens en el teu interior, que estaria fonamentat en el llenguatge verbal, o bé hem de parlar d'aspectes d'intel·ligència emocional, no? De control, de la gesticulació, etc. Ja sabeu que és molt més difícil mentir amb l'expressió de la cara que no pas amb les paraules. Les paraules són més manipulables per mentir, és molt més fàcil de canviar les paraules. En canvi, la comunicació no verbal és complicat, no? Passeu en les sèries de policíaques, no? I és que la comunicació no verbal està basada en les emocions, no? Si tens por, si tens una sensació d'estrès, se't veu molt a la cara, no? I tot i així és possible gestionar això, però això no passa fins passats els 21 anys. Per tant, les decisions polítiques de fixar en diferents edats doncs, tenen coherència segons el punt de vista que tu adoptis, no? Doncs si als Estats Units es fixa als 21 anys, té coherència amb aquest tema de la maduració, de la gestió de la comunicació no verbal. I en el cas, per exemple, d'Espanya, que és als 18 anys, doncs té coherència amb el fet que el llenguatge verbal és en aquesta edat quan acaba de ser del tot consolidat, no? En l'estructura del pensament i de més. Bueno, ja veieu això, que també hi ha una mica de discrepància, no? Una mica de diferència des del punt de vista psicològic i cognitiu. I ho parlo molt a nivell tècnic, vull dir, no entro ara en qüestions més de psicoanàlisi. Des de la perspectiva històrica, a l'edat mitjana, la majoria d'edat, doncs ja sabeu que era molt abans, segurament influït per una esperança de vida baixa i per necessitats socioeconòmiques, doncs es fixava l'edat de responsabilitat a una edat més baixa. També pels valors culturals de cada moment, etc. No? És a dir, si una persona de 15 anys era capaç d'heretar, de gestionar les propietats, de tenir persones al seu càrrec, era capaç també d'acumular riquesa, és lògic pensar que aquesta persona també tingués la capacitat de casar-se i de formar una família. Per tant, com a conclusions prèvies, encara no he acabat el vídeo, doncs diríem que no hi ha un consens mundial sobre la majoria d'edat. De fet, no està fixat en la Declaració Universal de Drets Humans. Hi ha gent que sí que ho demana, que estigués fixat, almenys amb uns mínims, no? Que poguessin limitar el tema del matrimoni infantil. La majoria d'edat ha canviat al llarg de la història, segons el moment històric doncs, ha sigut diferent, com hem vist, influït pels factors que vulgueu, com l'esperança de vida i tal, però el cas és que ha canviat. I també canvia i és diferent segons cada cultura i amb interessos polítics també, en alguns casos. I, per últim, que existeixen diferents perspectives des de l'antropologia, des de la psicologia, que ens expliquen la maduresa de maneres diferents. Què podem dir des del punt de vista moral? Em fico en terreny pantanós, del qual no sóc expert, però bueno, 4 coses. En primer lloc, hem de tenir en compte que estem en el procés de globalització des de fa unes quantes dècades i que, per tant, s'han produït canvis culturals i canvis en l'experiència, en la manera de viure. Les cultures no són caixes tancades, de fet mai ho han sigut i difícilment ho seran, per molt que els estats fixin fronteres. Més encara, durant la globalització es produeix un intercanvi d'idees, un intercanvi de valors, i això fa que, per exemple, una persona des de Barcelona pugui viure, entre cometes, com si estigués al Japó, ja m'enteneu? És a dir, pot, a nivell de valors, a nivell religiós, a nivell d'estar al dia de les notícies, de les pel·lícules, es pot muntar tota una vida. No deixarà d'estar a Barcelona i, per tant, insert també dintre dels paradigmes culturals de Barcelona, però
també incorporarà, podrà viure com si estigués al Japó i al revés. Llavors, això provoca un ball de valors, un intercanvi de valors, que en alguns casos pot ser molt enriquidor per a la persona, però en d'altres pot suposar una fase crítica, des del punt de vista psicològic, en alguns casos positiu. De fet, ja des de la perspectiva psicològica, totes les qüestions crítiques s'hi acaben sanant, no? Doncs en el fons tenen una part positiva, però pot suposar un cert trauma, ja sigui temporal o permanent a la persona. Sobretot, per exemple, penseu en el cas de l'adolescència, en què hi ha la construcció de la identitat. Si un adolescent rep valors contradictoris, no només pensem des del tema de l'islam, Occident i aquestes coses, perquè, de fet, aquesta contraposició no és una mica fictícia, la veritat. Penseu també simplement en els valors que rep a casa, els valors que rep a l'escola i els valors que rep en les xarxes socials, per exemple. Doncs són 3 tipus de valors que segurament són diferents i l'adolescent, clar, ha de gestionar tot aquest ball de valors. Llavors, aquí es produeixen moments de crisi d'identitat. És evident també que des del punt de vista moral existeixen els matrimonis forçats i que cal fer una condemna d'aquestes situacions i que, d'altra banda, s'ha d'admetre una certa diversitat d'opinions, però dins d'uns límits generals. La maduresa està clar que no és només una qüestió numèrica o científica, sinó que és una experiència, i per això explicava aquest tema de l'experiència dels valors i de més, no? Que també està inserida en un aspecte concret que vull esmentar també, que crec que influeix, que és el tema de la infantilització. La infantilització dels nens i nenes no vol dir altra cosa que el retard del procés de maduresa. És a dir, d'assumir la responsabilitat moral i davant la societat, davant tu mateix, això en primer lloc, davant d'un mateix i davant la societat. Per això la presa de decisions i de més és una cosa que costa, costa a tothom, però en el cas dels adolescents està clar que en les últimes dècades s'ha retardat aquest procés d'entrenament o d'aprenentatge, de presa de decisions. Quan es parla de llibertat, pensem també que no només es tracta de l'acció lliure, no? És a dir, moltes vegades, des del tema dels abusos sexuals, no? La persona que és acusada diu que el nen o la nena va escollir lliurement estar amb ell o ella. Però és clar, és que la llibertat des del punt de vista infantil, això també convé tenir-ho clar, és una llibertat que està condicionada pel fet que el nen no és madur ni responsable des del punt de vista moral. Per tant, el tema de la llibertat no és només una sensació, perquè el nen pot tenir la sensació de llibertat. I el nen pot tenir la sensació, jo què sé, que quan es cull li demanen quines bambes vols, les blaves o les taronges? Les blaves o les taronges, no sé què, no? I té la sensació de ser lliure, no?, per poder escollir aquestes bambes o en fi, o la decisió de que en cada instant el nen fa el que vol, no? Doncs ara em ve de gust jugar al futbol, ara em ve de gust no sé què, no? Però no estem parlant d'aquest sentit de llibertat del nen, sinó estem parlant de la llibertat des d'un aspecte més profund, lligat a la identitat i, en el cas de l'islam, lligat a un element espiritual. Per tant, la llibertat té unes conseqüències socials i al final la llibertat és també, a part de ser un estat profund, psicològic i espiritual, la llibertat també és el que atorgui la societat. És a dir, el nen, per molta sensació de llibertat que tingui, si la societat no li atorga aquesta llibertat, com és així, doncs aquest nen no és lliure per escollir. I per tant, d'aquí ve tota l'argumentació a l'hora de penalitzar els abusos sexuals. Molt bé, continuem. Anem a l'Alcorà. L'Alcorà recull tot aquest debat i aquests límits i per tant defensa la lluita contra el matrimoni infantil d'una manera delicada, subtil i molt evident a l'Alcorà. Ara m'explico. El capítol 4, versicle 6, diu: «Poseu a prova la maduresa dels orfes quan assoleixin la pubertat, i si els considereu madurs i capaços, doneu-los els seus béns». En primer lloc, vull matitzar que, tot i que aquest fragment està parlant de gestionar la riquesa per part dels orfes, com he explicat abans,
cal vincular el tema de la gestió de la riquesa amb el tema de poder casar-se. Però fixem-nos aquí en dos elements. En primer lloc, que el tema de la pubertat és un mínim. Per tant, aquí ja hauríem descartat el tema del matrimoni infantil amb nens o nenes que encara no han assolit la pubertat. Aquesta és una condició sine qua non i absoluta. Però encara hi ha un altre tipus de matrimoni infantil, que és el matrimoni infantil del que explicàvem, no? D'un nen o nena que per les condicions que siguin, des de la perspectiva psicològica, perquè el valor de la cultura és així, doncs no ha assolit la maduresa. Pot haver arribat a la pubertat, però pot no ser adult encara, no? És obvi que és el cas de la nostra cultura, d'acord? Llavors, què passa en aquests casos? Què diria l'Alcorà? Doncs l'Alcorà el que diu és que se'ls ha de posar a prova. No es tracta de fer un examen amb una taula i una cadira, però s'ha de veure si els considerem madurs i capaços. Aquí està posant uns valors que són de caràcter general i que tenen a veure amb la cultura. No està dient res més, està posant una frase molt general perquè precisament el que vol és que la cultura, doncs la societat, decideixi en quin moment aquest nen és madur, aquest noi o aquesta noia és madur, és adult, per tant. Molt bé, llavors aquí doncs ja tindríem d'una manera coherent, defensada, la posició, per dir-ho així, d'Occident, que realment que si els 18 o els 21 o el que sigui, però encara hi hauria gent que diria, mira, doncs, clar, si la meva cultura es considera que als 14 anys una nena és madura i capaç, llavors la podem casar, no és així? Doncs si mirem la situació actual, analitzem-la en la seva globalitat. Vull esmentar un altre cop el tema de la globalització. Com deia, el que passa avui dia és que una nena de 14 anys o un nen de 14 anys rep valors de diferents inputs. Pot rebre valors de la seva família, del lloc on viu, pot rebre valors dels mitjans de comunicació, dels seus amics que viuen a altres cultures. Per tant, aquest nen o nena rep valors de fonts molt diverses i en el seu estat d'adolescència està en la construcció d'una identitat. Llavors, aquests valors entren en conflicte, de vegades l'enriqueix i es genera una persona que té una perspectiva triple, quàdruple, perspectiva cultural, tenint en compte que això és una mica delicat de dir, perquè, com he dit abans, les cultures no són compartiments estancs, no són caixes tancades, sinó que, en fi, que flueixen i es van movent. Però és obvi que quan hi ha dos o tres valors que entren en contradicció, el nen al final ha de decidir. I llavors, dintre d'aquests valors, podem trobar el valor de seguir estudiant a l'escola, de viatjar, etc. Són valors que de fet també encaixen dintre de l'Alcorà. És a dir, a l'Alcorà també es convida a tots els éssers humans, siguin homes o dones, a seguir estudiant i a seguir aprenent, coneixent al llarg de tota la vida. L'Alcorà també convida a conèixer la diversitat de les diferents cultures, per tant, convida també a viatjar i conèixer i estar en contacte amb diferents cultures. Són qüestions realment també de l'Alcorà. Però, esclar, la nena que viu en aquesta societat concreta pot ser que un dels valors que tingui, sobretot en l'àmbit familiar, és que als 14 anys pràcticament s'ha de casar. Això també tenint en compte, per cert, no ho he dit, que l'Alcorà no obliga a ningú no obliga a casar-se al llarg de la vida, ni a homes ni a dones, és una opció. Però de vegades en les cultures, per tema de costum, es produeix una mena de pressió social. Per què dic tot això? Doncs perquè perquè realment una persona que està amb aquesta crisi de valors, amb aquesta crisi d'identitat, és obvi que no tindrà encara prou aquesta maduresa i aquesta capacitat. Ja sabem que els adults també entren en crisi, però és que la crisi adolescent és una crisi identitària de base. De fet, des del punt de vista neurològic, també hi ha estudis que mostren que l'estructura neuronal durant l'adolescència
canvia. Això potser ho podríem discutir més o menys, però l'evidència científica és la que és. Per tant, si visquéssim, o sigui, jo no em posaré a jutjar si una societat doncs, té aquests valors i ja està. No? Té aquests valors per les condicions socioeconòmiques d'aquesta societat, doncs la gent és adulta i tothom fa igual, etc. Però, esclar, el que volia dir és que el nen o nena de 14 anys, que potser en un context familiar doncs, sent aquesta pressió de casar-se, està exposat a altres models de vida, que per cert, aquests altres models de vida, de seguir estudiant, de viatjar, etc., també estan dintre de l'Alcorà. Per tant, una mica... Aquí el problema és un problema més aviat d'un canvi generacional, diria jo, no? És un canvi generacional, de paradigma cultural i el que tothom, musulmans i no musulmans, doncs hem de lluitar és perquè la persona decideixi lliurement, que no se senti pressionada socialment. Al mateix temps, ara em posaré a l'altre costat, si una persona, doncs, parlo per exemple en l'àmbit occidental, no? Als 18 anys vol casar-se, realment no ho sent com a pressió de la família, sinó que realment vol formar una família als 18 o als 21 o als 23, no? Moltes vegades se li diu, ostres, però et perdràs la vida i et casaràs als 30 anys. Això és, a veure, si li dius en broma no passa res, però a vegades hi ha una pressió també per no haver-te de casar, per haver de seguir un estil de vida concret que et marca el capitalisme, que has de fer un consum turístic durant uns certs anys, que has de, obligatòriament has de compartir pis amb amics o amigues, en fi, que la pressió social existeix a tot arreu, no només existeix a Senegal, Gàmbia o el que sigui, sinó que també existeix dintre del màrqueting capitalista occidental, també existeix una pressió per seguir un model de vida. No? Pensem, per exemple, en el prejudici que hi ha doncs, perquè un home visqui amb la seva mare, quan en realitat el que està fent és un acte de generositat brutal a l'hora de cuidar la seva mare quan és gran i tal, no? I en canvi, des del punt de vista occidental, això es veu com com un estat embrionari, com si... No sé, bueno, en fi, són qüestions que... Ho dic perquè he sigut una mica crític, no? A vegades amb la pressió social que s'exerceix des de certes cultures, però és que aquesta pressió social també existeix, una pressió social cap a altres valors, però que també existeix en l'àmbit occidental. I aquí el que hem de procurar tots, i almenys així és la saviesa de l'Alcorà, és que la persona pugui escollir lliurement. Ja sé que aquí llavors entraran els filòsofs i diran, bueno, què és escollir lliurement i no sé què, i al final sempre estem pressionats, no? Que si la pressió social és inevitable, però tampoc ens hem de deixar emportar per aquest... O sigui, el qüestionament està molt bé, però, en la meva opinió, un qüestionament indefinit es converteix al final en un joc d'egos. I és, a veure, es converteix una mica, jo a vegades veig que aquestes discussions filosòfico-antropològiques, teològiques i tal, moltes vegades es converteixen en a veure qui té més cultura, qui té més coneixement, i són com duelos a muerte, bajo el sol, sí? A veure qui té més la raó. I mentrestant, què passa? Doncs que hi ha gent que està patint, vale? Hi ha gent que està patint. I per tant, doncs, crec que al final aquests debats estan molt bé, però han d'acabar. Hi ha un moment en què han d'acabar. Hi ha un moment en què nosaltres hem d'actuar. Vale? I a l'hora d'actuar, doncs, defensant que l'erradicació dels matrimonis infantils, preservant doncs, el que al final, d'una manera o altra, tothom entén com a llibertat d'elecció, vale? Que l'Alcorà també defineix. Que les persones siguin madures i capaces, i en altres fragments de l'Alcorà, que la persona sigui lliure per escollir. Molt bé, un altre al·lega de l'Alcorà és aquest, està en el context de la viudetat, parlant de la viudetat, i llavors diu el període d'espera per a aquelles dones, de la viudetat i de tornar-se a casa. El període d'espera per a aquelles dones que hagin arribat a la menopàusia, si teniu dubtes, és de 3 mesos, o aquelles que no menstruen també. Llavors aquí hi ha gent que interpreta erròniament que aquelles que no menstruen es refereix a nenes, però si us fixeu, el referent d'aquelles és dones, és a dir, encara està parlant de dones, per tant es refereix a dones.
És impossible que les que no tenen menstruació es refereixin nenes. Tahar Ibn Ali, un divulgador important en llengua castellana, ataca els ulemes que defensen casar-se amb nens o bebès. Però també fa un petit matís, que jo també el comparteixo, que és que si un ulema defensa el matrimoni infantil no vol dir que aquest ulema totes les seves altres idees siguin errònies. Això és important tenir una mica de sentit crític. Cap ulema és infal·lible, m'atreviria a dir. Cap ulema és infal·lible. Tots tenen, ni que sigui per el tema de la diversitat d'opinió, doncs totes les idees de qualsevol ulema serien qüestionables. I això és una cosa que els musulmans mínimament formats tenen molt clar. Aquí el perill moltes vegades és quan s'idolatra, quan es fa xirc d'algun ulema. I una mica el que ve dir el Tahar Ibn Ali és al revés també, és a dir, si un ulema diu alguna vegada una barbaritat, no vol dir que tot el que digui sigui una barbaritat. Això simplement és això. Nosaltres atacarem la idea, almenys Tahar Ibn Ali l'ataca amb rotunditat i jo també, des d'Islam en català, ataquem amb rotunditat tot el tema del matrimoni infantil i ja està, i tirem endavant. He estat esmentant també el que la cultura considera. Hi ha un concepte que és com la cinquena font de jurisprudència, que el Karami Singatek l'explica molt bé, per tant, si no ho acabo d'explicar bé, li pregunteu a ell, que es ve dir maghruf, que seria el que es considera raonablement correcte, una cosa així. I la idea és la següent, que l'islam, amb els valors culturals, a priori accepta qualsevol valor. Qualsevol valor és halal, qualsevol valor és permès a priori. Això és important, per això diem que l'Alcorà és una guia, no pretén ofegar i estretar, sinó que a priori tot està permès. Llavors, en aquest sentit, l'islam considerarà majoria d'edat el que la cultura consideri com a majoria d'edat. Sempre i quan, òbviament, aquesta majoria d'edat, el que dèiem, realment consideri madura i capaç a la persona, però no només pel tema del matrimoni, sinó en la gestió de riquesa, per exemple, que diu aquí l'Alcorà, en tots els àmbits. I, òbviament, que la persona escolli lliurement, que no estigui passant per una crisi d'identitat, sobretot des del punt de vista adolescent, parlo. Molt bé. Llavors, el que deia, això no vol dir acceptar barbaritats, és a dir, si en una cultura es considera que la majoria d'edat és als 8 anys, doncs això des del punt de vista d'islam, per molt que sigui maghruf, no està en coherència, no està en consonància amb això de la maduresa i la capacitat. Per tant, aquí ens ajudarem, en aquest cas, l'Alcorà, que presenta com un marc general i uns límits mínims de drets humans, s'haurà de complementar amb la perspectiva antropològica, la perspectiva psicològica i el que opini la societat. En aquest sentit, l'islam crec que aporta molt a la humanitat, en la part del diàleg i dels límits dels drets humans, les contradiccions, etc. És a dir, l'islam es mou entre un marc molt ampli per deixar marge, per acceptar el maghruf, per deixar marge el que raonablement és correcte, i al mateix temps delimita una mica aquest paradigma per evitar les barbaritats, les tonteries i aquest tipus d'injustícies, perquè al final també és un tema de justícia. Molt bé, analitzem un cas concret, que des de l'orientalisme moltes vegades es diu que és que si Muhammad, i les tesis islamòfobes, si Muhammad es va casar amb una nena i tal. Segons molts erudits musulmans, com Ibn Hisham al segle IX, l'esposa del profeta Aisha tenia 19 anys, quan va contraure matrimoni. Els seus arguments són dos, bàsicament. Un és que havia de tenir una edat de responsabilitat jurídica com per estar a la llista de les primeres persones en abraçar l'islam. Aisha va ser de les primeres en escollir l'islam i no podia ser una nena, perquè no se'ls atorga aquesta capacitat moral. Tot i així, hi hauria algú que diria que llavors tindria 13 anys, perquè potser als 13 anys ja era una persona amb capacitat moral i no sé què. Amb el primer punt descartem que tingués 8, per exemple, que hi ha gent que deia que tenia 8, és impossible. Però encara podria tenir 13 anys. Mirem el segon punt. Va néixer 4 o 5 anys després de la primera revelació, de la primera leia, i es casa al cap de 14 anys. Per tant, si sumem, tenia uns
entre 18 i 20 anys. Exactament els estudis d'en Hisham doncs, diuen uns 19 anys. Bueno, crec que queda com molt evident a partir de les fonts històriques que això no és cert. Són tonteries que s'inventen des d'això, ja sobretot a partir del segle XIX, per desprestigiar l'islam i que com a musulmans o com a no musulmans, doncs jo crec que és cultura general i convé que coneguem, en honor a la veritat i per justícia. Perquè després aquestes coses fan mal. Si a vegades pensem, bueno, doncs és igual, doncs pensem que l'islam permet el matrimoni infantil, que Muhammad es va casar amb unes nenes i ja està, ja, però és que després això té conseqüències. Pot tenir conseqüències per gent musulmana que s'ho cregui i acabi forçant després a les seus fills o filles a casar-se, i pot causar mal també al conjunt de la societat, perquè al final el que genera és un conflicte de valors essencials que és absolutament absurd, que no té sentit perquè no hi és aquest conflicte. Per això deia que al final aquesta separació entre cultura, entre l'islam i Occident, Orient i Occident, no sé fins a quin punt té sentit. Evidentment que els musulmans doncs, creuen en Allah, en el sentit del tawhid, amb una cosa com superior, no? A la qual entregar-se i tot això. Però en el tema dels valors, realment la convivència és perfectament raonable. Mira, no l'he posat, hi ha un llibre també que us recomano, és del Malawi, també del Centre Cultural Islàmic Català, que es diu Els musulmans europeus, els musulmans a Europa, alguna cosa així. És un llibret petitó i explica com és absurd pensar que l'islam doncs, pugui arribar a ser incoherent amb els valors d'Occident, quan més aviat ha sigut el contrari, ha sigut precursor dels valors d'Occident. Ha format part de la cadena de construcció de la identitat d'Occident, partint de la cultura grecorromana i fins i tot, jo diria, de la cultura egípcia i babilònica, va eclosionar amb la cultura grecorromana, que realment és a la base del fonament de la cultura occidental, però després, amb la cultura islàmica, doncs, va continuar evolucionant tota la investigació científica, la recuperació, no? El Renaixement no hagués existit si no haguessin existit els textos grecs i romans preservats en àrab pels erudits musulmans durant l'edat mitjana. No sé, no acabo de veure ja el llibre que hi ha Juan Bernet, no? Lo que Europa debe al Islam, o algo així, o lo que l'Islam dio a Europa, lo que l'Islam d'Espanya dio a Europa, crec que parla, no? Com des d'Espanya tots aquests textos després es van estendre i el Renaixement comença gràcies a... Això no sé, em sembla molt curiós que després doncs, es vulgui buscar una mena de conflicte que jo crec que és, no sé, potser són restes del colonialisme, jo què sé, no sé per què és. Bueno, doncs res més, espero que us hagi interessat el tema aquest de la majoria d'edat i en el següent capítol doncs, tractarem el tema de la relació de parella, que serà bastant llarg, perquè inclou molts temes. Vinga, gràcies. Assalamu alaikum wa rahmatullah.